Darrerament ja ve sent normal que el dia que la botiga Memphis, en el polígon industrial de Mo, fa la seva liquidació d'estocs de final de temporada, el temps deixi anar unes gotes de pluja. Això és el que ha passat avui sobre les 11 del matí. Res que hagi tret les ganes de molts clients de la marca de moda i complements de fer un vol fins a les instal·lacions per veure de reformar el vestuari d'estiu amb peces de roba que es liquiden a uns preus extremadament baixos. Les persones assistents a les rebaixes han pogut veure també articles per la llar que poden ser d'interès i una mostra de material de nova col·lecció. Alguns clients i clientes ens han dit la seva. La veritat és que està molt bé que facin coses així perquè la gent pugui venir a comprar i agafar ofertes. El dia no acompanya, però... Bueno, si tienes ganas de xuruar, cuando hay por aquí, pues es venir y pasar una estona y siempre hay cualquier cosa. Bien, siempre vengo porque como lo conozco la tienda hace bastante tiempo y siempre cuando hay una rebaja vengo por aquí, conozco a José, la tienda, también conozco Fortuny y el centro, también es Castel y bueno, y John también lo conoce. No tothom compra per omplir el rober de cara a la pròxima primavera o estiu. Mira, lo que opino de las rebajas aquí en esta tienda es un almacén grande y que tenemos la oportunidad, nosotros que somos de otros países, tenemos la oportunidad de comprar ropas de verano en este tiempo que estamos. Así que yo doy un 10 a Memphis. Bueno, és un mercat, unes rebaixes molt interessants, perquè hi ha de tot per acabar l'estiu. Nosaltres ara que planegem un viatge cap a Cuba, aprofitant per fer la compra d'estiu, perquè ja tot l'any és estiu i així tindrem content tothom amb un bon preu. Finalment, el sol ha mostrat la seva cara més acollidora i l'esdeveniment ha estat, com sempre, una gran oportunitat pels amants de l'estalvi.